Bueno, buen día. Me llamo, ¿cómo están aquí las nuestras baquetas? No las pantenes re, vaya que maques. Están menjant amb els seus badallets. Mira, mira, que maco. Veieu? Mira els seus badallets, mira com, maco, hosti. Bueno, pues ara anem a pujar cap aquí dalt, ja ho veieu, eh? És com si fos el Dragon Khan, això. Bueno, millor. És millor que el Dragon Khan. Què cony? Bueno, amor, com estàs? Vale, té ganes d'arribar a la pica ja per menjar, eh? Per res més. No, més que per menjar. No per arribar, eh? Veieu? Mira quina muntanya. Maco, eh? Mira les baquetes. Son